Avui ens submergim en les dades de la nova estadística de salaris territorial de l'any 2024. És una eina clau perquè ens ofereix un nivell de detall per municipi que no havíem tingut fins ara. A veure, doncs, què ens revelen aquestes xifres? Bé, cal saber que aquesta anàlisi no ve sola. De fet, juntament amb l'índex de confiança del consumidor, estrena una nova secció a l'IDESCAT, la d'estadístiques experimentals. Què vol dir això? Doncs que es busca innovar i oferir dades molt més precises, en aquest cas, a partir de la mostra contínua de vides laborals. Comencem amb la xifra més elevada que trobem, 54.549 euros. Aquest és el salari brut mitjà anual a Sant Cugat del Vallès, el municipi de més de 50.000 habitants amb el valor més alt. Però clar, per tenir una referència, posem aquesta xifra en context. La mitjana per a tot Catalunya se situa en 31.746 euros. Aquest valor ens servirà de punt de partida per entendre les diferències que veurem al territori. I si ens n'anem a l'altre extrem de la balança? Doncs aquí trobem Santa Coloma de Gramenet, amb 26.003 euros de mitjana. És la xifra més baixa dels municipis grans i se situa gairebé 6.000 euros per sota de la mitjana catalana. Aquí és on la magnitud de la bretxa es fa més evident. Si ho mirem en perspectiva, el salari mitjà a Sant Cugat del Vallès pràcticament dobla el de Santa Coloma de Gramenet. A la part alta, acompanyant Sant Cugat, tenim Castelldefels i Barcelona. I a la baixa, juntament amb Santa Coloma, hi trobem l'Hospitalet de Llobregat i Reus. I què passa si afegim la perspectiva de sexe? En el cas dels homes, els salaris més alts els trobem a Sant Cugat del Vallès amb més de 63.000 euros i a Castelldefels. Pel que fa a les dones, els municipis capdavanters són també Sant Cugat, amb gairebé 46.000 euros i Barcelona. Un detall important, tant per a homes com per a dones, Santa Coloma de Gramenet torna a ser el municipi amb els salaris més baixos. Un altre factor clau, evidentment, és el sector econòmic. A Catalunya, els serveis d'alt valor afegit, com les comunicacions i les activitats financeres i immobiliàries, presenten els salaris més alts, amb una mitjana que supera els 45.000 euros. Just darrere hi tenim l'administració pública. I a l'altra banda, trobem el transport, l'hostaleria i les activitats artístiques, com els sectors amb els salaris mitjans més modestos. Si observem les dades per tipus de contracte i jornada, el patró es consolida. Sant Cugat del Vallès aparece al capdavant en totes les categories, contractes indefinits, temporals, jornada completa i també parcial. Per contra, a la banda baixa, els salaris més discrets es concentren a Santa Coloma de Gramenet per als indefinits i la jornada completa i a Manresa per als temporals i la jornada parcial. Per tant, la idea clau que revelen aquestes dades és un patró de disparitat salarial molt consistent. Aquesta bretxa no és només una qüestió de territori, sinó que es reprodueix de manera sistemàtica si analitzem el sexe, el sector econòmic o el tipus de contracte. Per descomptat, això és només un resum. Per a qui vulgui aprofundir-hi i consultar totes les dades amb detall, tota la informació està disponible a web de l'Institut d'Estadística de Catalunya.